La Terrassa celebra Sant Jordi, celebrarà amb més de 300 parades de llibres i roses. 162 punts de venda de roses, 86 de llibres i les restants mixtes ompliran demà dissabte els carrers agarencs. A la festa se sumen grups de cultura popular i corals, les biblioteques... <coughs> Perdó, i el Museu de Terrassa. La ràdio i la televisió municipals faran programes en directe. Què tal? Molt bona tarda. També veurem com Fupar aplica el mètode TEACH per atendre les 12 persones amb autisme al centre. La metodologia pionera a Catalunya es basa en l'adaptació dels espais i en l'anticipació de les tasques. Els primers resultats demostren que millora la qualitat de vida dels seus usuaris. I en esports coneixerem el proper repte del Terrassa Futbol Club que s'enfronta al Sant Feli al municipal Les Grasses aquest diumenge. Els dos equips, separats per només dos punts a la classificació, necessiten la victòria per enllunyar-se del fantasma del descens, quan només queden quatre jornades per acabar la competició. I en clau cultural parlarem de l'Ateneu Terrassenc. L'entitat commemora el 125è aniversari del primer certamen literari de la ciutat, reeditant la celebració dels Jocs Florals. Els Premis Literaris s'han lliurat en una gala celebrada a la Nova Jascava. Aquest Sant Jordi, aquest any, Sant Jordi es viurà en cap de setmana. Demà dissabte, les roses i els llibres tornaran a protagonitzar la diada més literària i romàntica. A Terrassa s'ubicaran 321 parades de venda de roses i llibres. Moltes entitats ho celebraran també amb diverses activitats. La diada de Sant Jordi compta aquest dissabte amb 321 parades autoritzades, 162 són punts de venda de roses, 86 de llibres i les restants mixtes. Per ubicació, la majoria es concentra en el centre i a la Rambla, però també hi haurà parades als barris, a la Rambla de Francesc Macià, al passeig 22 de juliol o a les avingudes de l'Avat Marcet, Barcelona o Béjar. La Ràdio Municipal i Canal Terrassa surten al carrer amb motiu de la diada per oferir programació en directe. Al matí s'emet el programa de ràdio al submarí, dirigit per Mariona Tomàs, d'11 a 1. A la tarda, Oriol Carreras es condueix al programa especial de televisió de 6 a 8 de la tarda. La jornada també serveix per celebrar conjuntament el 35è aniversari dels bastoners i el 25è de la coral de l'Institut Torre del Palau. Des de les 5 de la tarda hi ha programats concerts, ballades i cercaviles pels carrers del centre. Posteriorment, a les a les 8 de la tarda, la plaça Vella acull les tradicionals actuacions de les colles castelleres locals, castellers i minyons de Terrassa. Les biblioteques municipals resten obertes fins a les 10 de la nit per celebrar la quarta rebetlla de Sant Jordi, una jornada de portes obertes, festiva i nocturna, organitzada pel Departament de Cultura de la Generalitat. I el Museu de Terrassa organitza l'activitat per Sant Jordi, la llegenda del drac, adreçada a infants de 3 a 6 anys. A la Cas Alegre de Sagrera el mateix 23 d'abril a partir de dos quarts de sis de la tarda. L'Ajuntament acosta les institucions europees amb motiu del Dia d'Europa, que se celebra el 9 de maig. El Servei de Relacions Europees i Internacionals proposa diferents actes oberts a la ciutadania, com el que s'ha fet aquest dijous a l'Auditori Municipal amb el concert Pinzellades d'Europa. L'Ajuntament organitza un seguit d'actes amb motiu de la commemoració del Dia d'Europa el 9 de maig amb l'objectiu d'acostar Europa a la ciutadania. El Dia d'Europa commemora el 9 de maig de 1950, quan el ministre francès d'Afers Exteriors, Robert Schumann, va fer la declaració que va originar la creació de l'embrió de la Unió Europea, la Comunitat Europea del Carbó i la CER. Des del Servei de Relacions Europees i Internacionals es treballa per poder tenir presència i capacitat d'influència en els organismes i institucions on es debat i determina la legislació europea, que té incidència a nivell local. En motiu de la commemoració s'organitzen tot un seguit d'activitats obertes a la ciutadania, com el concert Pinzellades d'Europa de l'Orquestra Terrassa 48, que s'ha fet aquest dijous a l'Auditori Municipal. Mm -hmm. També des de l'any 2004 Terrassa celebra un acte institucional al Saló de Sessions de l'Ajuntament, amb la participació d'un expert en temes europeus per commemorar aquesta efemèride. Enguany, la ponent serà Annalisa Boni, secretària general de la Xarxa Eurocities, que parlarà sobre el futur d'Europa de i la importància de les ciutats. Terrassa ha pres protagonisme en la jornada sobre el dret a l'habitatge celebrada aquest dijous a la Universitat de Barcelona. L'objectiu era difondre les polítiques d'habitatge que està portant a terme l'Ajuntament, tant des de la perspectiva de les persones com des de l'acció social sobre el territori i l'aplicació de sancions a les entitats bancàries que tenen pisos buits. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha participat aquest dijous en l'acte d'inauguració de la jornada El dret a l'habitatge, el dret urbanístic i els habitatges buits, ciutats, persones i crisi. Una activitat organitzada pel Departament de Dret Administratiu i per l'Escola de Postgrau de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona, en col·laboració amb l'Ajuntament de Terrassa. L'objectiu, difondre les polítiques d'habitatge que està portant a terme el consistori local, tant des de la perspectiva de les persones com de l'acció sobre el territori. A l'acte, que ha tingut lloc a l'aula magna de la facultat, hi ha assistit també a la regidora d'Habitatge i Mediació Comunitària, Lluïsa Melgares. És una relació ja llarga perquè ja portem anys treballant amb la Universitat de Barcelona, que pensem que és bueno, el, que, el que hauria de ser en tots els temes que es treballin tant de territori com de la Universitat, perquè aquí és on conjuguem realment la feina de la recerca del coneixement de la ciència vale? aplicada a la realitat social que estem vivint. Melgares ha explicat que el tarannà de les entitats bancàries respecte al seu parc d'habitatge està canviant, tot i que ha alertat sobre les possibilitats d'un segon rescat. Crec que han arribat a la conclusió que no tenien capacitat per, bueno, per gestionar tot el parc de pis buits que tenen i la veritat és que no tenen capacitat i ara veiem com la seva voluntat que no era la del principi, és que volen que nosaltres o que des de les administracions es gestioni el seu parc d'habitatge eh, buit. Però jo això alerto perquè això crec que també eh, tal com ha, s'han comportat aquests propietaris, grans propietaris, que han deixat abandonats aquests pisos, eh, ara pot significar un altre rescat de les entitats financeres, perquè han deixat els pisos, ara requereixen molta rehabilitació. L'any 2011, Terrassa va iniciar la seva particular lluita contra els desnonaments i a finals del 2013 va esdevenir una ciutat pionera en aplicar sancions als bancs que tenien pisos buits. Ciutadans vol una millor informació de la mobilitat que ofereix la Unió Europea als joves terrassens. És per això que proposarà el ple municipal de la setmana que ve que l'Ajuntament enviï una carta informant de l'oferta formativa de la Unió Europea, de les pràctiques a l'estranger i del seu pla de garantia juvenil. Ciutadans creu que l'Ajuntament no difon prou bé entre els joves les possibilitats que dona la Unió Europea pel que fa a mobilitat internacional, pràctiques a l'estranger i voluntariat. El regidor David Aguinaga així ho ha exposat en roda de premsa a la Casa Bauman, el principal punt d'atenció juvenil de la ciutat, però al seu parer insuficient. És per això que Ciutadans proposarà al ple municipal de la setmana que ve que l'Ajuntament enviï una carta informant de l'oferta formativa de la Unió Europea i del seu pla de garantia juvenil. Este programa de garantía juvenil no solamente se implementa en Tarrasa, sino que también se está implementando en distintos lugares de Cataluña y del resto de España, pero por desgracia no está teniendo la respuesta que sería necesario. Con lo cual, pues, también aprovechando esta circunstancia, instamos al Ayuntamiento a que, a que sea mucho más proactivo en su difusión. En la mateixa proposta de resolució, Ciutadans també vol que l'Ajuntament insti a la Generalitat perquè incorpori la mobilitat internacional i el coneixement d'una llengua estrangera als cicles formatius de grau superior, tal com passa a la universitat. D'altra banda, el partit reclama que el ple torni a discutir sobre l'adjudicació del servei de menjador escolar. El grup municipal de Ciutadans creu convenient analitzar els nous informes que ha presentat l'auditoria i contrastar-ho amb les empreses. Recordem que l'adjudicació del servei està aturada en mans del Tribunal Català de Contractes del sector públic que ha de resoldre un recurs presentat per una de les nou empreses que concorrien al concurs. El Casal Popular Azur ha acollit aquest dijous un col·loqui sobre la crisi de les persones migrades i refugiades, per la que milers de famílies estan patint una situació d'emergència humanitària arreu de tota la Mediterrània. La xerrada ha estat organitzada per la CUP i els col·lectius que conformen el Casal Popular Azur. Ha comptat amb la presència de la periodista Laia Altarriba, que recentment ha visitat el camp de refugiats de Lesbos. També han intervingut les activistes Gerard Marín i Cristina Garcia, membres de la brigada Vallès i Domeni. L'acte ha volgut ser la protesta simbòlica a la visita a la mateixa hora de Josep Anglada a la nostra ciutat, on ha presentat la delegació del seu nou partit, el Front Nacional Identitari. Per això, l'acte de la CUP ha servit per donar a tots els refugiats la benvinguda als països catalans perquè cap persona és il·legal, segons recorda la formació política. La trobada acabat amb un sopar. L'Associació Intercultural Musulmana de Terrassa, conjuntament amb l'Associació ESCAF i Fadae, han volgut retre homenatge aquest dijous a la tarda a Joan Antoni Casada en un acte que s'ha fet al Centre Cívic Montserrat Roig. Casada ha estat intendent major de la Policia Municipal de Terrassa des de l'any 2001, càrrec que deixarà el 30 d'abril. Casada, que va rebre fa uns anys la creu al mèrit policial, seguirà ocupant el mateix càrrec, però a la Policia Municipal de Sabadell, un emocionat que s'ha de rebut una placa on les entitats convocants li agraeixen la tasca i la seva trajectòria professional. L'acte ha comptat també amb la presència de la regidora Lluïsa Melgares i d'un diputat del Marroc. El Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana ja compta amb 24 membres. El seu objectiu és donar poder a la ciutadania per fer possible que el conjunt d'entitats socials i persones puguin actuar com a subjecte polític i participar en els processos de deliberació i presa de decisions. Després de la seva creació el novembre de l'any passat, el Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana s'ha presentat als mitjans de comunicació aquest dijous al Casal Cívic de Can Aurell. L'objectiu que persegueix aquesta plataforma és donar poder a la ciutadania per fer possible que el conjunt d'entitats socials i persones en general puguin actuar com a subjecte polític i participar en els processos de deliberació i presa de decisions. De moment, 24 entitats formen part d'aquesta iniciativa. Una d'elles és la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa. El seu president, Ramon Clariana, ha comentat els motius que van originar la creació del Consell. La idea sorgeix perquè la ciutadania es mou. Les necessitats van augmentant, sobretot necessitats socials, perquè d'una manera que és molt evident s'estan retrocedint a molts drets humans i socials i hi ha moltes veus que s'aixequen, tant individual com a nivell d'entitats, que s'aixequen dient que és necessari som esforços. Per la seva banda, Juan Martínez, que assisteix al Consell com a representant del grup de protecció d'espais naturals de Terrassa, s'ha referit a les utilitats de l'agrupació d'entitats. La funció bàsica del Consell, diríamos, és es un espai d'encuentro de entre les entitats per construir complicitats, per desenvolupar projectes comuns, per desenvolupar treball comú. Diríamos que el Consell és, además, el motor, el espacio motor de un proyecto de participación mucho más amplio que el propio Consell y las propias entidades. Un altre dels objectius proposats per l'associació és la creació d'un espai que actuï com a Parlament Ciutadà. Està previst que el Consell d'Entitats i d'Acció Ciutadana es doni a conèixer properament de manera oficial en una jornada de participació oberta a tota la ciutat. El director general del grup DAM, Enric Crous, ha fet aquest dijous una xerrada a la patronal SACOT. Crous ha explicat la història del grup cerveser més popular i de referència a Catalunya, així com el creixement de la companyia. Avui compta amb una vintena de marques, entre les que destaquen Estrella Damm, Boldan, Xiveca, Damm Lemon i Fridam. En acabar la conferència del director general i hi ha hagut un tast de cervesa inèdit. El grup Damm és el tercer de l'estat en volum de vendes per darrere dels grups MAU, Sant Miguel i Heineken. Té una quota de mercat del 25%. Conclusió d'això. Dóna seguretat i estabilitat disminuint l'angoixa amb espais sense estímuls. És el mètode TITCH, un tractament que millora de forma notable la qualitat de vida de persones amb autisme. Fupar està aplicant aquest mètode a una dotzena d'usuaris del seu centre. FUPAR aplica des del gener el mètode TITCH per atendre les 12 persones amb trastorn de l'espectre autista que són usuàries del centre ocupacional. La metodologia implementada plenament és pionera a Catalunya. Es basa en espais adaptats i en l'anticipació de les tasques. Així, el projecte ha inclòs dues noves sales específiques per a aquest col·lectiu, sense estímuls auditius ni visuals. A cada sala hi ha un cronograma, una mena d'agenda diària amb pictograma problemes. L'anticipació, molt important, per què? Perquè els donem seguretat, i estabilitat. I llavors què passa? Que en cada moment saben el que han de fer. Això els hi disminueix l'angoixa. De fet, són persones normalment amb una hipersensibilitat i teníem que buscar uns espais petits, uns espais que donguessin molta seguretat, les persones amb aquest trastorn tenen una manera particular d'entendre les emocions. Necessiten espais que els donin seguretat i saber què faran al llarg del dia amb molta antelació. Aquesta metodologia ha millorat satisfactòriament la qualitat de vida dels usuaris. Vaig estar en diferents grups, jo. I aquest grup és el millor? Per tu. És el millor, sí, per mi. Perquè estic més tranquil i això l'adequació dels espais durant les vacances de Nadal i la formació dels educadors en la metodologia en els últims anys s'ha pogut fer gràcies al suport del grup BBVA. I que tenim molta feina a fer per crear ponts, per crear oportunitats que facilitin la integració plena de les persones amb algun tipus de discapacitat o trastorn. El BBVA aporta anualment 200.000 euros a aquesta fundació. FUPAR ha adaptat el mètode a les seves necessitats perquè les persones amb autisme convisquin amb la resta d'usuaris i puguin relacionar-se amb la ciutadania sense aïllar-se en una mena de bombolla. Aquest dijous a la tarda s'ha fet el casal Terrassa Centre del carrer de Wagner. L'acte d'homenatge i lliurament de trofeus als guanyadors i guanyadores dels Jocs Esportius. Aquests Jocs s'han celebrat amb motiu de la Setmana Cultural del Casal Terrassa Centre, a l'homenatge als socis i sòcies que celebren els 85 anys i al reconeixement al soci d'honor. El Casal de Gent Gran de Terrassa Centre té... 44 anys d'existència i és el més antic de Catalunya. L'acte ha comptat amb la presència de la regidora de Gent Gran, Rosa Maria Rivera. La batalla per la permanència del Terrassa Futbol Club passa aquest diumenge per les Grasses. Els de Toni Rodríguez s'enfronten a un Sant Feliuenc que també lluita per la permanència i té dos punts menys. L'equip a Garen tindrà moltes baixes, quatre per sanció i una per lesió. Autèntica final la que disputaran aquest diumenge Sant Feliuenc i Terrassa Futbol Club al municipal Les Grasses. Els dos equips, separats per només dos punts a la classificació, necessiten la victòria per allunyar-se del fantasma del descens quan només queden quatre jornades per acabar la competició. El partit es juga a les 6 de la tarda quan ja ho hauran fet tots els rivals que lluiten també per salvar la categoria. El tècnic del Terrassa, Toni Rodríguez, considera que aquest factor afegeix encara més pressió als dos equips. Sí, això de saber els resultats dels rivals és un, és un arma de doble filo, perquè mai se sap si, si és positiu o pot ser negatiu, perquè et pot afectar una mica a nivell de pressió. Nosaltres Uh, això ens ha de donar igual perquè si aconseguim la victòria ens, el que passi amb els altres equips uh, ens ha de donar igual perquè depenem de nosaltres mateixos. En Sant Feliuenc com nosaltres, ens hem trobat en una situació una mica incòmoda. Uh, és un partit uh, molt important pels dos perquè aquí, sobretot qui surti victoriós de la, de, del partit, tindrà molt fet. El Sant Feliuenc, després de sumar dues victòries consecutives, ve de perdre 3 a 2 al camp del Granollers un altre dels equips implicats en la lluita per la permanència. Rodríguez espera un partit molt intens durant els primers minuts i on s'haurà de vigilar especialment les jugades de pilota aturada, un hàndicap ara per ara per als agarencs. Sí, la lluita d'estratègia ens està penalitzant moltíssim aquestes jugades, però bueno, penso que el punt que hem de tenir més en compte és que el Sant Feliu és un equip molt intens, sobretot els primers minuts, i no dona una pilota per perduda, t'apreta molt a dalt per no facilitar-te la sortida de pilota i, i bueno, amb aquestes situacions hem d'estar molt atents. Per aquest partit, el tècnic del Terrassa té moltes baixes. A més del lesionat, Xavi Arnau té sancionats jugadors indiscutibles en l'onze titular, com Boniquet, Burgos i Joan Grassa. L'altre jugador en un estat és Marc Samper. Bruno Montoro Ferreiro és l'àrbitre designat per dirigir aquest transcendental partit que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. S'apropen cada cop més als Jocs Olímpics i molts esportistes que hi participaran aprofiten aquests mesos previs per provar les instal·lacions ja acabades a Rio de Janeiro. La nedadora Garenca Sarai Gascon és una d'elles. La Garenca es troba a la ciutat brasilera per participar a partir d'aquest divendres al Campionat Internacional de Natació Adaptada Caixa Loteries. La competició aplega un total de 212 nedadors i esdevindrà un test de cara als Jocs Paralímpics, que tindran lloc entre el 7 i el 18 de setembre. Cascón disputarà fins menys un total de 4 proves, els 50 i 100 metres lliures, els 100 papallona i els 100 metres braça. Recordem que la nedadora de la Connotació Terrassa és l'actual campiona del món en 50 lliures S9, la seva modalitat, i subcampiona del món en 100 metres papallona. Parlem ara de bàsquet femení i és que el 16è torneig Ciutat de Terrassa comptarà amb més equips catalans. Les dates d'aquesta competició organitzada per la Joventut Esportiva Terrassa del 29 d'abril a l'1 de maig han impedit portar equips d'altres comunitats autònomes. Només participen i participen al València Bàsquet i al Pilar, també valencià. Terrassa serà a partir de la setmana vinent un dels epicentres del bàsquet formatiu. La Joventut Esportiva Terrassa organitza del divendres 29 d'abril fins al diumenge 1 de maig el 16è torneig de bàsquet femení Ciutat de Terrassa en les categories mini i preinfantil. Aquest cop les dates han impedit portar més equips de fora de Catalunya com en les anteriors edicions. Només hi participen el València Bàsquet i el Pilar Valencià. L'organització, però, espera donar un nou impuls al torneig de cara a properes edicions. No han pogut venir més equips de fora, és veritat. Nosaltres intentarem doncs, l'any que ve tornar-ho a, a impulsar. Aquest any ha sigut una mica més difícil amb els de fora per, per dates i també perquè bé, és veritat que cada vegada es fan més tornejos a nivell nacional i bueno, els, uh, bueno, els, els equips doncs, si han anat ja amb un torneig per Setmana Santa doncs a vegades és més difícil que puguin tornar uh, a desplaçar-se amb... amb... Bueno, i econòmicament també per les famílies i llavors doncs, és veritat que aquest any només hi ha equips de, de València però bueno, nosaltres esperem tornar-li a donar un... si no aquest any, doncs l'any que ve un altre impuls. Sí. En total hi participaran 20 equips, 12 en preinfantil i 8 en mini. Tot i l'absència d'equips d'altres comunitats autònomes, el nivell de la competició serà alt amb la participació de clubs històrics catalans com el Joventut de Badalona, l'Hospitalet o el Granollers, entre altres. I el motor, Juan Antonio Miranda, aspira a tot a la primera Copa d'Espanya Clàssica en Legend. El pilot agrent debuta aquest cap de setmana en aquesta competició de nova creació. Correrà demà dissabte i diumenge al circuit de Catalunya amb l'objectiu de pujar al podi en aquesta primera prova. Juan Antonio Miranda té 44 anys, és empresari del sector dels electrodomèstics, però té una gran passió al motor. Amb 18 anys es va comprar un car, però no en tenia suficient, i fa 3 anys va apostar per donar un salt dins d'aquest món i competir en les Classic and Legend Series, un campionat totalment amateur on hi participen turismes des de 1984 fins al 93. El seu primer cotxe va ser un Ford Sierra, però des de l'any passat competeix amb un BMW M3 GTR de 300 cavalls de potència. Aquest cap de setmana, aquest pilot Vilotagarenc debutarà a la Copa d'Espanya Clàssica en Legend, competició de nova creació i que està sota el paraigües de la Federació Espanyola d'Automobilisme. La primera prova es disputa al circuit de Catalunya i Miranda té objectius molt ambiciosos després de l'experiència d'aquests últims tres anys. Jo no corro per quedar segundo. Jo no quiero quedar segundo. Si deja la climatologia, esperamos por lo menos subir al pòdium porque hemos dado muchas vueltas al circuito, el coche está puesto a punto, el coche va perfecto, yo espero pues, de, después de dos años o tres subir al pòdium al primer escalón. Veuran sobretot una grella molt variada, tenim 26 cotxes i de tot tipus, des de més petits fins a més grossos. Llavors veuran una graella molt variada i unes, unes carreres molt divertides. A més a més, com que el paddock és obert, podran entrar pràcticament fins a la porta del box, amb lo qual ho viuran molt més, tindran a prop, més a prop el cotxe tindran més a prop el pilot i tindran més a prop a l'ambient en general, no? a part de les altres competicions que hi puguin haver-hi en el circuit de Catalunya. L'entrada a Montmeló és gratuïta i l'accés al Pado que està obert al públic. Els circuits Modorran Aragon Aragón del Canyiz, el del Jaram a Madrid i el de Portimau a Portugal completen el calendari de curses d'aquests llegendaris de les quatre rodes. I dos dies abans de la diada de Sant Jordi, l'Ateneu Terrassenc ha commemorat el 125è aniversari del primer certamen literari que es va fer a la ciutat, reditant la celebració dels Jocs Florals. Els premis literaris s'han lliurat en una gala celebrada aquest dijous a la nit a la Nova Jescava. En una gala celebrada aquest dijous a la Nova Escava, l'Ateneu Terrassenc ha commemorat el 125è aniversari del primer certamen literari de la ciutat, reeditant la celebració dels Jocs Florals. El certamen ha estat presentat per l'escriptor Genís Cinca i ha comptat amb les actuacions del grup de radioteatre i del grup vocal Driada. Aquest últim ha interpretat el concert titulat 12 cançons catalanes, en forma d'homenatge pòstum al compositor català Manuel Oltra. El president de l'Ateneu, Josep Coromines, ha valorat de forma molt positiva tant la celebració de l'acte com el nivell dels treballs literaris presentats al concurs. Aquella tasca de fa 125 anys dona els seus fruits. Avui hi ha molts premis literaris, Terrassa és una font d'autors que es mouen en el camp de la literatura i cal rememorar que això és degut ...a uns homes que van viure en aquella època. El Premi de Literatura Juvenil ha estat concedit a Montse Villarés... ...per Amigos de Aventures. Rosa Barba ha rebut l'exèrcit de la Fundació Mina... ...mentre que el primer premi d'aquesta categoria... ...ha estat per La nit que l'aigua va embogir, de Montse Rossinyol. En el capítol de poesia, Imma Fuster ha estat guardonada... ...amb l'exèrcit per Ramó Íntima i Secreta. El primer premi d'aquesta disciplina s'ha concedit al poeta Pep Cortés... ...per l'obra titulada Poesia. Continuem amb més certamens literaris. Aquest 2016 fa 700 anys de la mort de Ramon Llull, un dels primers escriptors literaris en llengua catalana. Per donar a conèixer la seva obra, el Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí ha posat en marxa el concurs Segueix la pista de Ramon Llull. En els últims dies s'ha anat penjant informació sobre l'escriptor mallorquí tant als passadissos del vapor universitari com a Facebook i Twitter. Aquest dijous s'ha fet en una de les aules del vapor un concurs de preguntes sobre la vida i obra de Llull basat en aquesta informació. Per participar-hi no calia inscripció prèvia i s'havia de fer amb el telèfon mòbil a través de l'aplicació Kahoot, fent acte de presència al vapor universitari al carrer Colom, que és la seu del centre de normalització. La regidora de normalització lingüística i presidenta del centre de normalització de Terrassa i Rubí, Rosa Maria Rivera, ha assistit a aquest concurs. Si ja ens acomiadem. Recordeu que aquesta casa i la ràdio municipal sortiran demà al carrer amb motiu de la Diada de Sant Jordi per oferir programació en directe. A matí s'emet el programa de ràdio El Submarí, dirigit per Mariona Tomàs, d'11 a 1. A la tarda, Oriol Carreras conduirà el programa especial de tele de 6 a 8. Més informació al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Bon cap de setmana i feliç Diada de Sant Jordi. Fins dilluns.